Bé, bon dia a totes i a tots, benvinguts. Soc Carles Padilla, degà de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació. Avui faig d'anfitrió, jo no tinc cap mèrit en l'organització d'aquest event. M'acompanyen a la taula, encara que vosaltres les conegueu, Emili Mur, del comitè organitzador, Carme Gregori, també part de l'organització i de l'associació i companya d'aquesta facultat, i la presidenta Luisa Martín, presidenta de l'associació. Intervendrem breument tots en aquesta inauguració i de seguida donarem pas a l'Assemblea General, perquè portem una miqueta de temps. Doncs ten la palabra. Buenos días, me alegro de veros a todos. Yo creo que hemos intercambiado muchos correos hasta ese momento. No me he preparado nada porque me gusta más salir a la mesa fuera que el protagonismo aquí arriba. Pero simplemente diré gracias al comité organizador de este evento que me ha acompañado en el proceso y gracias a todo el mundo que ha venido para dar apoyo al evento. Como sabéis, hemos querido que sea una jornada muy participativa y alrededor de esa idea hemos organizado los 3 eventos principales que van a tener lugar. Los 4, perdonad. Esta mañana tenemos la Asamblea General, después del desayuno tenemos una sesión de actos y también una sesión de grupos de trabajo, y por la tarde tenemos una mesa redonda con 3 invitados y allá todos tendremos oportunidad también de compartir nuestras ideas alrededor de la idea de la interacción en la sociedad. Entonces os animamos a todos a participar tanto como podáis, a proponer nuevas ideas para abrir caminos para el congreso que tendrá lugar el año que viene en Barcelona también. Muchas gracias a las personas en la mesa, gracias a todos y que vaya bien el día. Moltes gràcies, Emili. A continuació parlarà la professora Carme. Moltes gràcies, Carles. Bon dia a tothom. Voldria agrair en el meu nom i en el nom de l'ISO a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació del Departament de Filologia Anglesa i Alemanya la seva generositat per deixar-nos les seues instal·lacions i per posar a la nostra disposició els mitjans dels quals disposem avui per a celebrar aquest seminari. També m'agradaria agrair als membres de l'ISO i a la Junta Directiva l'haver dipositat la seva confiança en mi per ajudar en l'organització del seminari. He estat en l'ISO des dels seus principis, com bé sabeu, i sé quanta obstinació, il·lusió i esforç es posa en tot el que fem. L'ISO està creixent cada dia i cada vegada amb més força, i aquest seminari crec que és una prova. I estic orgullosa d'haver contribuït al fet que avui estiguem tots ací. No obstant, això volia fer constar que havia preparat Emili. Haurien d'haver-me acompanyat en aquesta taula, però al final hem convençut a Emili de que pujara. És que realment han dissenyat el contingut d'aquest seminari. La Comissió de Congressos, la Junta Directiva i les altres persones que són part de l'ISO i que també han contribuït i han treballat moltíssim per organitzar-ho. Jo simplement he sigut, com es diu, l'eslabó final o la baula final. Realment n'hi ha molta gent darrere que és el que ha fet la feina. És per això que vull donar les gràcies a tots aquells que han treballat per a fer-ho possible. A Luisa, la presidenta, a la Junta Directiva i a tots els membres de la Comissió de Congressos. Venc molta gent per ahir, hauria apuntat alguns noms, Adil, Anna, Gabriela, Júlia, qui més veig per ahir? Olga, Marta, Clara, Manuel, etc. Per favor, no em tingueu en compte si m'oblida d'algú, Elisa, que l'acabé de veure per allà,
Tots ells són els que han organitzat i els que han fet possible que avui sigui així. Però sobretot m'agradaria agrair-vos a tots que avui esteu així, perquè és un esforç sempre desplaçar-se a un altre lloc per a un seminari, que per a mi, sols en veure-vos ja és un èxit. Espero que gaudiu molt d'aquest dia i espero sincerament que puguem repetir-ho en el futur. Benvinguts a València. Moltes gràcies, Carmen. Té la paraula ara Luis Martí, presidenta de la asociación. Bueno, buenos días, gracias por haber venido. Para Valladolid es muy importante celebrar por primera vez este encuentro entre simposios y tener además la asamblea. Y es un encuentro más pequeño, pero que se ha diseñado para que sea más activo y más dinámico también, y también más formativo. Hemos contado con Emily como el cerebro del encuentro, que ha sido realmente una aportación que ha sido excelente y muy valiosa, y además, bueno, con todo el equipo que siempre se implica, y hemos tenido la suerte de que Carmina ha garantizado de alguna forma la transición entre lo que fue el inicio de la primera etapa de piso y esta segunda, gracias a ofrecernos este lugar que nos ha acogido. Y también en este sentido quiero agradecer a la facultad, al departamento de filología inglesa y Alemania y a la facultad por habernos acogido, y recordar que la universidad sigue siendo un sitio, un lugar de intercambio, de debate, de discusión, y no solo un lugar de evaluación, de fabricación de currículos y de docencia, sino que sigue siendo un espacio de libertad, de diálogo, y que tenemos que luchar por mantener esto que se está de alguna forma perdiendo. Entonces, este encuentro pues, es una pequeña, creo, contribución en esa dirección. Es un trabajo en equipo, todo lo que se hace en el ISO es en equipo, y os animamos a que os impliquéis más en el equipo y a poder continuar adelante. Y nada más. Muchas gracias, Luisa. Bueno, pues para acabar esta inauguració me permeteu que vos doni la benvinguda a tots els participants, especialment els que veniu d'altres ciutats. Benvinguda a la facultat, a la Universitat de València i a la ciutat de València també, per als que no la conegueu. Vull agrair també la invitació que em va fer ja fa temps la professora Gregori per estar en aquesta inauguració, i agrair també a l'associació que ha triat la nostra facultat i la nostra universitat per a celebrar aquest seminari. L'associació, com diuen en la seva pàgina web, es dedica a fomentar l'intercanvi científic entre investigadors, investigadores i grups de recerca nacional i internacional que estudien el discurs des de diferents perspectives. Bueno, això no és nou, això ja ho sabeu tots. I el que vaig a dir també, però m'havies de recordar-ho. Aquest any es compleix el primer centenari de la publicació del curs de Lingüística General de Ferdinand de Saussure. I com difícilment podia ser d'altra manera, Saussure ja va parlar de moltes coses de les que ens interessen, entre altres moltes teories, els dualismes estos tan famosos de llengua i parla, diacronia, sincronia, etc. Saussure ja començava a parlar del discurs, del text, del signe com un tot susceptible de ser analitzat, del lloc de la llengua en els fets humans, de la semiologia, els elements interns i externs de la llengua, de la diversitat lingüística, del contacte entre llengües, de les relacions entre tipus de llengua i mentalitat del grup social, és a dir, moltíssimes de les coses que després la lingüística i les diferents vessants de la lingüística, sobretot en la segona meitat del segle XX i en les últimes dècades, han centrat l'interès dels investigadors. A mi sempre m'ha cridat l'atenció del nom de les llengües, és a dir, quan nosaltres diem English, espanyol, català, estem parlant de la llengua, no estem parlant de l'home o de la dona espanyola o del menjar o de la literatura.
espanyol, la llengua que parlen, o que es parla a Espanya, no? Inglès, italiano, la llengua dels italians. És a dir, el fet d'identificar este adjectiu, que hauria de ser un gentilici més, amb Juan Carlos, escolta molt per ahí bueno, disculpeu, la interferència lingüística, etc. És a dir, com s'identifica llengua amb grup social, amb societat, amb comunitat lingüística. Per tant, és a dir, és un tema superinteressant, totes aquestes teories socirianes i també presocirianes, perquè algunes ja tenien el germe molts anys darrere, s'han desenvolupat, com dic, enormement en les últimes dècades. En aquesta facultat tenim grups, afortunadament, d'investigació sobre anàlisi discursiva, en filologia anglesa especialment, però també en filologia catalana i en espanyol, i un grup prou treballador i prou al dia. El programa del seminari d'avui, com ha dit Emili, és superatractiu, superinteressant, m'ha cridat l'atenció que és molt variat i sobretot afavoreix la participació de tot el món. També he vist que una de les finalitats o un dels objectius de l'associació és fomentar l'estudi, el discurs dels més joves també, dels joves investigadors. Per tant, no anem dirigits a unes èlits o una formació de currículums, com dius tu, i d'una fàbrica de sexenis, sinó a fomentar l'interès des de la base i la participació de tot el món. I per tant jo crec que aquesta jornada serà d'allò més fructífera. Normalment, després de cada discurs se fa un aplaudiment, així que l'aplaudiment que fem ara és per a totes elles i per a totes